Què tal, amics de Canal Taronja? Com estan? Ja saben que sempre és un plaer conversar amb entitats, col·lectius, empreses que celebren coses aquí a casa nostra. I avui és un plaer poder parlar d'una empresa que té l'orgull de celebrar 50 anys d'història. Estem parlant d'una empresa que avui en dia encara està vigent i funcionant a tota màquina, mai millor dit, i que s'anomena Mecànica Seglés, que és d'aquí de la nostra comarca. Ens agradaria molt presentar a dos gerents, aquesta empresa té dos gerents, i una persona que va ser soci fundador, que segurament se sent molt orgullós, no només d'aquests gerents, sinó de tot l'equip d'aquesta empresa, als quals des d'aquí volem felicitar i dedicar-los aquesta entrevista. M'agradaria molt presentar, perquè els tinc asseguts així, potser per ordre de protocol hauria de fer-ho d'una altra manera, però els tinc asseguts així. Tinc al meu costat el senyor Antoni Vilà, gerent d'aquesta empresa. Felicitats i gràcies per ser avui aquí. Moltes gràcies. Miquel, com està? Molt bé. Miquel Seglés, com és el seu fundador? Nerviós no per poder, perquè ja hem passat de tot, no? Clar, les hem passat de tots colors, ara ho explicarem, no? Orgullós, no? Per això suposo, mig segle d'història... Perquè tinc la continuació amb aquests... Amb aquestes dues figures que tenim avui aquí, l'empresa té continuïtat. És important, per a un empresari, quan visualitza que té continuïtat, la seva empresa. Sí, moltes coses avui dia no tiren, perquè no hi ha la continuació. I trobar el perfil de les persones adequat costa una miqueta, La sort que ha tingut és que, a part dels que no han vingut potser de la família, n'hi ha que sí, per tant, ho té barrejat, ho té perfecte. Al seu costat tenim un altre Miquel Seglés, en aquest cas fill, que també és gerent, comparteix la gerència amb l'Antoni. Moltes gràcies per ser aquí i moltíssimes felicitats per aquests 50 anys. Moltes gràcies. Que fem extensiu, com dèiem, a tota la plantilla de treballadors que de ben segur ens estaran veient seguint aquesta entrevista. Hi ha molta gent que potser pel sector al que es dediquen no coneixen Mecànica Seglés i no saben exactament a què es dedica aquesta empresa. Qui dels tres preferiria explicar-me una miqueta què és el que fa Mecànica Seglés? Si vols t'ho explico jo. Han mirat a l'Antoni, directament. Molt bé. Actualment, el que estem fent actualment, diguem, nosaltres som una empresa que tenim dues vessants dintre l'empresa, dues àrees una mica diferenciades. Una en la que ens dediquem a el que és la fabricació d'elements per transport i emmagatzament de productes, que això ho encaixem dintre diferents sectors, que podria ser el sector de la indústria de les farines, dels pinsos, indústria càrnica. Tot això fem una sèrie d'elements que amb les seves especificacions concretes, diguem, es poden adaptar a un tipus d'indústria o a un altre. Per als pobres mortals que no sabem de què va això vindria a ser des d'una sitja, per dir alguna cosa. Exactament. Heu dit per situar-nos, Des d'una sitja, per exemple. Des d'una sitja, un sensitransportador, un elevador, tremuges de diferents tipus i tot això, no? Pensat per ocupar menys espai i, en canvi, poder disposar del material en qualsevol moment, evidentment, no? Evidentment. Ah, molt bé. Això, diguem, és un sector que tenim i que l'arrosseguem també de fa molt temps i el anem mantenint. I un altre molt important, on nosaltres ara estem tenint molta més incidència i estem abocant la major part dels nostres esforços, és tot el que un grup de maquinària, diguem, que serveix per manipular i tractar els purins. Caramba, doncs mira, això és un tema molt interessant, aquest que podem parlar avui aquí, perquè justament la nostra comarca, doncs un sector molt potent, no ho podem perdre de vista, és l'agroalimentari i el sector porcí especialment, i també el vacum, hi té molta presència, per tant, és super a l'ordre del dia, no? Sí, evidentment, aquí especialment a la comarca on ens trobem és un tema conflictiu, podríem dir, aquest dels purins, que cada dos per tres també surt als mitjans de comunicació i a vegades potser per no deixar-lo massa ben parat, però doncs nosaltres estem amb això i estem fabricant tota una sèrie d'equips per aquest sector, no? Per fer una gestió responsable, que al cap i a la fi d'això es tractaria, no? Vostès posen a l'abast, no?, eines que poden permetre fer una gestió responsable d'un producte que ara es considera un residu i que tota la vida havia estat un gran bé, per al camp i per moltes coses. A mi m'agradaria saber una cosa, després tornem al que fa l'empresa, però m'agradaria que en Miquel em digués: Miquel, quan fa 50 anys va sorgir aquesta empresa, suposo que es va veure aquesta necessitat que hi havia i que cada vegada seria més potent aquesta necessitat. La ramaderia sempre ha tingut molta presència, l'emmagatzematge, les empreses a Osona. Vostès van veure una necessitat, no?, suposo, en tot això, i per això van decidir fundar Mecànica Seglés, m'imagino. Sí, sí. Vam començar, doncs, que abans es deia Serrajeria. Serrajeria. Ah, clar, és que tot era en castellà, no? I llavors, doncs, què fèiem? Fèiem de tot, calefacció, sal... treballàvem molt pel ram de la peleteria, pel colomer, clar, el sector té, clar. Aquest va ser un dels clients de tot el grup,
està bé muntar coses a Anglaterra i tot. Clar, no? Clar. A l'Ànima Llanera, bueno, en fi. I després el ram de la pagesia no l'abandonàvem. Fèiem coberts per posar la palla, clar. Fèiem coses per les parideres dels morts, ja, i bueno, tocàvem una mica de tot i construcció fèiem branes, o sigui, serrajeria en general. Sí, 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 sí. I després, amb el temps, va anar sorgint tota l'altra àrea de dir, això d'aquí, allà, havíem fet altres aparells, havíem fet inclús tancs de llet, que funcionaven per molt bé. Per emmagatzemar la llet fins que venien a buscar-nos amb les cubes, no? Que quan ja ho teníem tan bé, llavors va haver l'invasió, ja, dels holandesos i, clar, això. I quan veiem una cosa que això ho deixàvem. Clar, i s'especialitzava més en el que teníem sortit. I ens anàvem per una altra sota. Uh-huh. Llavors va començar a sortir l'idea d'això de l'bestiar, de si el collar, que si tal, i amb això vam investigar molt perquè hi havia uns nois que havien acabat el d'això d'enginyeria, sí, amb telecomunicacions, em sembla que era. I vam arribar a fer un collar per les vaques. Sí. Que això m'agrada recordar-ho, que els holandesos, que són els reis de tot això, dels collars, en van agafar un de nostres, veu, i un dia ens va arribar una carta dient que ens havien mirat un dels collars nostres i que en realitat no era copiat, però que l'idea era la mateixa, imagina't, que no ens demandarien pas i que volien que si els venguéssim el seu i podíem fer el nostre. Ah, mira! Aquesta no passa cada dia. No, eh? Un collar que servia per què? Per tenir localitzats els animals? El menjar, o? És per donar el menjar a la vaca, li donen els quilos necessaris, allà a l'ordinador li poses i li dones el que aquella necessita o el que sigui. Molt bé. I això pues, anar progressant, nosaltres això, després ens vam liar amb això de la separació de purins, vam començar, i una de les primeres que vam, que jo m'agrada dir-ho, que ara agafem una mica, que va ser la d'aquí, l'Olot, és d'Olot. Aquí no us diu, la Fageda. La Fageda. Molt bé, la Fageda, han treballat allà. Allà a la granja aquella tan important que fan llavors, aquesta és una de les primeres que vam fer. Molt bé. I complerta, diguem, però i ara sí, ara ja en fem, anem muntades moltes. Ara ja no parem. Hem anat a fires a Alemanya. Clar, s'ha mogut pel món, home, calia donar respostes, no? Les empreses neixen per donar respostes i cobrir necessitats, no? Miquel, tal com deia ell, té la gran sort de continuar, no? L'empresa continuarà i no sé si nosaltres ho veurem, jo no ho sé, però potser arribarà algun dia als 100 anys. I el que ha fet una mica, si jo no ho entenc malament i pel que ens ha explicat l'Antoni, és anar evolucionant amb el temps, no? Uh-huh. Una mica, començant doncs, amb una sèrie de projectes i després anar evolucionant cap a les noves necessitats que anaven sorgint, no? Uh-huh. Sí, sí, evidentment. Sobretot a nivell de, bueno, del meu cas, quan vaig començar a entrar a l'empresa, el nivell ja estava a oficina tècnica. Clar. Abans dibuixava a mà. Ai, sí. Dibuixava, m'ha canviat tot, tot a mà. I a partir d'aquí, doncs, quan vaig començar a entrar jo i d'això, doncs, vam anar evolucionant amb aquest tema de la investigació, del disseny i, sobretot, la preparació de plànols per produir, per la producció. Llavors m'hem anat introduint l'AutoCAD, el dibuix per ordinador, i ara actualment doncs, evidentment estem treballant en tres dimensions i bueno, molt diferent del que era abans, que era doncs, dibuix a mà, no? A mà, tot, clar, venia un client, explicava quina era la seva idea, sí. Què era el que necessitava i li fèiem un trajo a mida, mai millor dit, no? Que això encara es deu fer, sí, en aquests moments, més, eh? Sí, clar. No, i a més és això, la tecnologia doncs, ens ha ajudat en aquest sentit, ajuda, evidentment, a tirar i evolucionar en aquest sentit. Uh-huh. A nivell de dissenyar productes nous, millores, nous materials, etc. Mm-hmm. Molt bé. Antoni, per qui no ho sàpiga, on està situada físicament, on és la seu de l'empresa i quantes persones i més o menys de quins perfils hi estan treballant ara mateix? L'empresa la tenim situada a Gurb. Realment ara estem englobats dintre del polígon Mas Galí. Ah, molt bé. Cosa que
inicialment no estàvem, perquè va ser la primera que hi va haver en aquella zona d'allà, i estàvem una mica que estàvem fora del que és el polígon Mas Galí, el que passa que el polígon Mas Galí ha acabat creixent i, diguem, ens ha englobat. Nosaltres estem ara dintre del polígon Mas Galí, en el terme de Gurb. Estem al voltant entre 25 i 30 persones treballant a l'empresa, i tenim perfils, bueno, de tot tipus. Evidentment tenim una part important de lo que és la part de tècnica, vale, on el que deia en Miquel, que estem com que fem plànols, fem peces a mida i dissenyem les nostres pròpies màquines, diguem, doncs necessitem un perfil de gent adequada per una enginyeria. Evidentment, llavors tenim a part de l'oficina tècnica, tenim l'enginyeria també, diguem, on desenvolupem els nostres equips, vale? Llavors tenim la part d'administració, tenim la part comercial també, que és molt important. S'ha de sortir la part comercial, on també tenim ara creat ja un departament d'exportació, després si vols més endavant doncs ho comentem, no? Sí, tant. A nivell de taller de producció, doncs, bueno, tenim tota una sèrie d'operaris que bàsicament toquen, bueno, el que és la fabricació i muntatge de diferents elements, no? I la mecanització també. D'això. Miquel, al principi devien treballar per projectes molt propers, però ens deia que havien acabat treballant fins i tot a l'estranger. Clar, és això que dèiem, la gent s'adreça a vostès, els diu quina inquietud tenen... Dibuixant a mà, eh? Dibuixant a mà, exacte. Sí. No, han treballat per tot l'estat, suposo. Vam muntar un rentador de llana. Un rentador de llana? Sí, com els que hi havia a Anònima Llanera. Es va muntar a Manchester, allà a Osset, i vam estar allà uns quantes setmanes. Jo vaig anar una setmana a posar en marxa, i bueno, és una anècdota perquè... Oh, una anècdota, però una anècdota important. Sí, sí, sí. No, no, havia fet coses importants amb aquest grup de les pel·leries de la Pelleria. Tenen clients de tot arreu, de tot l'estat espanyol, Miquel? Sí, treballem tot Espanya. A tot Espanya. Ara mateix el comercial deu venir de cap a Andalusia o no sé on. Llavors a Galícia, al País Basc, a tot arreu. Portugal, la setmana passada, i llavors, bueno, tenim clients a Holanda, podem dir que està lluny i la gent no s'ho creu, però hem enviat un d'això a Estats Units. Molt bé, no? Uns aparells, molt bé, diguem. Molt bé, molt bé. I en Ramon va estar una setmana a Hondures, no? Molt bé. Hondures, a fer un futur comercial. S'ha d'anar obrint fronteres, eh? És el futur. Sí, és el futur, si no és malament. Si no et mous... Nosaltres amb això, amb el tema d'exportació, ja fa un parell d'anys, doncs, diguem, que ens vam posar la idea de que teníem de sortir fora a vendre i a fer coses, i evidentment estem evolucionant força bé en aquest aspecte. I bueno, com deia Miquel, doncs ja tenim ara mateix, doncs ja tenim màquines nostres a, no sé, a Holanda, a Alemanya, a Portugal, a França, molt positiu sentir això, als Estats Units, inclús tenim a Zimbàbue. Aquest país, si podem vendre, és molt gran. És molt gran, eh? És molt, molt gran. Doncs estem apostant fort en aquest sector, anem a fires, aquest any tenim una fira internacional a Hannover, Alemanya, on és la més important del món en aquest sector, de la ramaderia, diguem, i els nostres productes estrella amb tot aquest, això són, evidentment, tot el que fa referència a la separació dels purins. Clar, vale? Clar. Doncs Miquel, explica'ns una mica en què consisteix tot això que projecteu vosaltres per al desimpacte dels purins, per la separació dels purins. Bàsicament, el producte o les màquines que fabriquem per el tractament, tal com ha dit en Toni, de separació dels purins, doncs són, la paraula ja ho diu, no?, separació de sòlid líquid dels purins, i intentar, doncs, fer reduccions de nitrogen, i que el pagès, doncs, pugui, diguéssim, tirar més a les terres si ha fet una reducció de amb menys impacte, perquè ens entenguem. Exactament. Clar.
Això està molt bé. I bàsicament, doncs, és això. Doncs. En aquest front, suposo, l'empresa està triomfant molt, no? Perquè aquesta era una necessitat molt potent. Sí, sí. No només d'Osona, d'arreu. Sí, sí, no, d'arreu, perquè vull dir, fora d'aquí, Catalunya, també ara estem treballant molt. Andalusia, Galícia, País Basc, vull dir que el problema no és aquí. No és d'Osona, és en general. Igual que l'estranger, o sigui, Europa. Sí. Que, evidentment, doncs, aquest problema hi és. Pot variar una miqueta en funció de les zones. Clar, cada zona depèn de les seves necessitats. Potser, si ho comparem, per exemple, amb Holanda, concretament, aquí tenim problemes de nitrats en el sòl, i allà, sobretot, fan molta incidència on tenen molts problemes de fòsfor. I tot això, veus? Mira, cada país, té les seves necessitats. Doncs, llavors, en funció de cada necessitat, diguem, nosaltres podem adequar o fer la maquinària, la podem adaptar d'un tipus o d'un altre, en funció de les necessitats. I és indiferent, tant es pot fer un projecte, m'imagino, no, Miquel, tant per una macrogranja, perquè ens entenguem, una gran granja porcina que hi ha, com per projectes més petitons, no, d'una explotació familiar, a qui totes aquestes eines els hi són molt útils per poder complir amb les normatives, perquè recordem que la normativa, doncs, és força estricta i vosaltres, doncs, ajudeu a que es pugui complir, no? Fem aparells de diverses mides, tant de separació com d'agitació del purí, aïllació i coses d'aquestes. Fem adequat a cada projecte, sí, no? Sí. A cada necessitat. I sistemes diferents per fer un tipus de bassa amb rampa, que si baixen amb... Vull dir... Fem bastant el que en diuen el trajo a mida, no? Sí, no? Sí, perquè bàsicament, o sigui, la base de la màquina és la mateixa, variant el model de la màquina, depèn de l'explotació, si és més petit o més grossa, però, o sigui, cada client, cada granger o cada... Això té la seva forma de treballar i necessitat. Exacte, i la forma d'entendre com vol la feina, no? Perquè cadascú vol arbastar el que vol arbastar, no? Llavors es fa bastant tot a mida. Clar, i les normes són molt diferents per als que solament tenen porc, com per als que combinen diferent tipus de bestiar, o que tenen, doncs, petites empreses de producció, que ara està molt de moda, això, a part de ser grangers, produeixen productes propis per comercialitzar en forma de precuinats, ara està molt de moda tot això. Sí, sí, inclús per a les empreses, això, per les explotacions petites, també tenim equips que són mòbils, diguem, que poden anar a més d'una granja, diguem, perquè a vegades, si l'explotació és gaire petita, igual, doncs la inversió que han de fer, doncs, no els hi sortiria a compte, i en canvi, doncs, aquests equips mòbils que poden anar a més d'una granja. És a dir, que inclús podríem, per exemple, doncs, posar-se d'acord, no? Dos o tres petits productors i dir, doncs mira, tal dia la tens tu, tal dia allò, i fem la feina gràcies a tota aquesta aparatologia. Això està molt bé, eh? Sí. Està molt ben pensat. No, és el futur, això, és el futur. El treball en equip i el mancomunar, mai millor dit. Aquí està. Els serveis que cadascú necessita, no? Molt bé. I en quins altres àmbits ens movem? Per exemple, dèieu que aneu a Andalusia, que aneu a Galícia, potser el porcí ja no està tan arraigat, i treballeu més en altres àmbits, Miquel. Per exemple, l'emmagatzematge, no sé si Andalusia, doncs, jo què sé, d'olis, d'altres tipus de productes... Què es fa a la resta de l'Estat? Pot servir per inclús per depuradores i això, eh? També, no? Per separar el sòlid líquid. Clar, decantar, no? En definitiva. I per sales de desfer, matadero. També, clar. Llavors, és que es pot aplicar, hi ha molt món per córrer. Hi ha molt món per córrer i deu costar de poder-ho estar tot bé. Llavors, l'important és que cada dia puguem treure aquesta separació més neta, diguem. Clar. O sigui, aquest purí, cada dia, aclarir-lo més, no? Aquesta és una de les bases del futur. Clar. I imagino que l'empresa, si ha arribat fins ara i té 50 anys d'història, Antoni, serà perquè el servei deu ser molt integral, no? Em refereixo. No només creem el projecte, creem l'aparell concret, o podeu ajudar-me a respondre-ho tots, sinó que, a més, devem tenir, dic jo, un servei tècnic, unes persones que són allà durant el muntatge, que assessoren a qui l'haurà de fer servir i que, en cas, doncs, que no se'n surti, no tinguin algun dubte o problema, imagino que vosaltres sempre esteu al costat, no?, d'aquest projecte. No, evidentment, nosaltres, des de l'empresa, diguem, des del disseny, a la fabricació, el muntatge, la posta en marxa i el servei tècnic, tot és una cosa que donem, inclús en aquestes últimes, a raó d'això que dius, doncs, en aquestes últimes instal·lacions, inclús
doncs, està bastant tot molt automatitzat i podem, des de la nostra seu, podem controlar els equips que estan en funcionament. Ja els podem controlar, podem canviar-los els paràmetres de funcionament, perquè, bueno, si necessiten, doncs, que vagi més un tipus una màquina que una altra, donar-li prioritats, en fi, tot això, doncs, des de la nostra fàbrica, diguem, podem es controlar això. Es creen uns softwares expressos, no? Per poder controlar, pues, nivells de bassa, parar o engegar màquines... Miquel, qui li havia de dir això fa 50 anys, eh? És que tenim, qui li havia de dir, també, eh? Tenim una... Tenim un enginyer bastant guapo. Enginyer i electricista. I electricista, o sigui, electric, important, eh? Que les dues coses no es solen trobar. No? I això també ajuda molt, perquè... Home, això ho deuen agrair molt les empreses, eh? Saber que tu te n'encuides, que tu programes, però que en un moment determinat hi ha algú més que està allà. Sí, es pot controlar, has de controlar el que treuen de purir els metres cúbics i els que tiren al camp. Controlats. Molt bé, molt bé. Perquè això l'administració ho regula molt fort, ho regularà tot això. Ja, però això m'agrada molt, aquest tipus de software, que pot haver-hi una empresa gallega, perquè sí, ens entenguem, o Holanda, no? En tenim una ara que acabem de fer a Galícia, doncs amb aquest d'això, no? Aquest tipus de control, aquest tipus de control. Que bo. Hem entrat amb empreses molt importants, aquests de Sant José, a Taradell, a tots aquests que els podem dir, no? I tant, només faltaria, i ben orgullosos que se'n deuen sentir. Ho podem dir perquè hi hem muntat 24 plantes. Mare de Déu, mare de Déu. Doncs molt bé, no? És un motiu d'orgull això de celebrar 50 anys, eh? I com ho celebrarem, això? Què farem per celebrar-ho? No ho sé, jo... No ho sé, jo em deixo portar, Miquel, diu, jo que faci el que vulguin. No em deixen veure coses. No em deixen veure coses, hi ha sorpreses, eh? No les desvetllarem, eh? Però sí, quasi bé tot, sí. Què farem? Doncs dissabte 28, ens trobem a les 12 del migdia a la fàbrica. Ah, molt bé, molt bé. Compartirem amb tots, no? Amb tot l'equip. Sí, amb tothom, vale? Tots els treballadors, ex-treballadors, totes les famílies, en família. Molt bé. I, bueno, i hem fet les oficines, hem remodelat una mica les oficines, i bueno, farem una mica d'inauguració, i allà farem una mica de pica-pica, i d'això ensenyarem la fàbrica, els familiars, fills... A qui vulgui venir-la a veure, no? Exactament. I llavors, un cop hàgim acabat aquí, anirem a celebrar-ho amb dinar, fent aquí a la vila dels Marramon. Molt bé, que s'està molt bé. Acabar de celebrar la festa. Hem de dir que compteu amb Patums, eh? Que vindrà la Bàrbara Minoves, sí. En nom del, sí, conseller, representant el conseller. I l'alcalde de Gurb, també. L'alcalde de Gurb, també. Mm. Vull dir que, i moltes empreses, suposo, que pels quals heu treballat, no es voldran perdre un dia tan important per vosaltres. Sí, no? Sí. M'imagino. Molt bé. Farem un dinar després, dèieu? Sí, un dinar... Amb espectacle, m'han dit. Sí. Sí, però això és secret. Això és secret. Això no podem dir. Però diguem que riurem molt, o que ens ho passarem molt bé. Sí, diguem que sí. Diguem que sí, deixem-ho estar així. Ja ho ensenyarem per la televisió després. Ah, exacte. I que, escolta, farem dentetes. Vull apuntar un detall. A veure, Miquel. Una part. Sí. Fem una missa. Oi, tant que sí. Per què? Fem una missa a les 10 del matí. Però l'haig d'explicar perquè és un cas especial. A veure. Un meu cosí que havíem jugat de petits. Sí. I aquest va estudiar la Mercè i ha estat 50 anys a Roma. És teòleg. Ai. I al seu moment s'ha jubilat, ha vingut aquí i hem fotut unes xerrades i dic, escolta, compto amb tu perquè em mereixis l'empresa per 50 anys. Una missa per a totes les famílies. I em va dir, oi tant, jo t'he de demanar, goita, que pim, pam, pum, només fa faltar que li digui. I fem una missa a les 10, per als que hi vulguin anar, que seran a la cripta de baix de la Mercè. Ah, molt bé, és molt maco. És guapo. Pensi una cosa, té molt de sentit fer una missa, perquè en el seu dia, fa 50 anys, la fe va moure muntanyes i va crear la seva empresa, Miquel. Jo dic que ho hem embrim dels pares, que ho eren molt, i la fe la tinc. Clar que sí. Però jo tinc una fe molt clara de la lògica de les coses, que és la religió més clara, a part de la que tens. Sí, sí. I crec que aquesta la hauríem d'aplicar. A mi em sembla que sí, eh? La de la raó, la raó i el seny. L'altre cap allà, i llavors fotem un lío. Però, bueno, sí, serem colla, perquè serem 40 o 50 almenys, allà, a la missa. Doncs, escolti... I em fa molta gràcia, perquè
és una trobada que jo també m'hi sento identificat. Jo crec que entre uns i altres i una cosa i l'altra m'han ajudat a arribar aquí. I tant que sí, tot ha ajudat, tot, tot, tot. I poder comptar amb un equip de professionals que han estat allà colze a colze amb vostès, des del que, diguéssim, ha estat l'últim d'arribar, no? Fins que els que ja fa 50 anys hi són. Inclús que, per desgràcia, dels primers que vam començar, treballadors, no hi són ja. Molts no, ja no hi són. Suposo que serà un dia també per homenatjar-los, no? Per això faig una mica també això. Clar que sí. Perquè aquests els recordo bastant, perquè esclar, aquí, bueno, ja ho saps. Jo, si vostè em dona permís, que per alguna cosa és el jefe, el dilluns ensenyarem unes quantes imatges, no?, d'aquesta festa per la televisió. Ens donarà permís, no?, per fer-ho. Home, i tant. Ah, no hi ha problema. I desvetllarem sorpreses. I algunes dones estan contentes. Jo crec que sí, no?, que es posaran de gala i guapes. A més a més, els vaig exigir, heu de fer goig. Oh, el home, i els homes heu d'anar amb corbata, home. És un motiu de satisfacció, disfruti'l, perquè Miquel no ho pot dir tothom, eh? Sí, no ho pot dir ja, tothom. Jo em fa gràcia, em fa molta il·lusió. Fa molta il·lusió, sí, i tant que sí. Fa molta il·lusió perquè és una cosa que ha costat arribar-hi, però que ara hem passat uns anys bastant durs, aquests 7 o 8 clar, o 9. La crisi. Que sol, socis fora, i amb aquesta colla de fenòmenos hem posat això al dia. Molt bé, molt bé, molt bé. I està funcionant. Podem dir que aquest any fiquem una mica al vol. Molt bé. Jo crec que l'Antoni, que no sé si és família o no, directament no. Ja se sent com de la família, també. Però sí que ho és, quasi bé. Eh que sí? Ell està al taller des de 14 anys. Imagina't, eh? 14 o 15. Bueno, però vull dir que ja... Fa molts anys. Quan encara existia aquella figura de l'aprenent, que ha passat a la història, que és un greu error, penso, eh? És un gravíssim error. Perquè es formaven grans professionals gràcies a aquesta trajectòria vital, eh? De la gent que començava en una empresa des de molt jovenet i anava compaginant amb la seva formació, els seus estudis i creixent en el si d'una mateixa empresa. I Mecànica Segalesne és tot un exemple. Sí, sí, doncs... per això, gràcies a tot això, clar, has pogut arribar tot sol. No es podria. No pots fer la feina i fer els números. Això és complicat. Tot no, és impossible. Ell i nosaltres la feina. Molt bé. I doncs entre tots ho hem fet tot. Entre tots ho hem fet tot, exactament. Molt bé. Doncs ho hem de deixar estar aquí. És un plaer haver compartit aquesta conversa, com serà un plaer compartir la festa dels seus 50 anys. Tant de bo puguem compartir els 60, els 70 i anar fent, eh? Jo els he dit que sí. Aquest és l'objectiu, eh? Els he dit que sí, es pot fer cada 5 anys. Perquè cada 5 anys. Perquè si podem arreplegar algun. Encara n'arreplegarem alguna més. Clar que sí, home, unes quantes, eh? Unes quantes encara les arreplegarem. Disfrutin d'aquell dia, de veritat. Disfrutin d'aquell dia, perquè a vegades està un tan aclaparat amb els preparatius i tal, que després no pot disfrutar de la festa. No, el que ja no estigui a punt el dissabte a les 9 del matí ja no ho estarà, i per tant disfrutin amb els seus treballadors, amb les seves famílies, d'un dia tan bonic i tan entranyable tots tres. Des d'aquí, moltíssimes gràcies per haver-nos tingut en compte, i també volem felicitar, com dèiem, les seves famílies, que són els que al cap i a la fi els han fet costat dia a dia i han escoltat les cabòries i aquestes coses, i també tots els treballadors que de ben segur se senten molt orgullosos de formar part de la plantilla de Mecànica Segalers, que compleix, com dèiem, 50 anys i ho celebrarà aquest dissabte. La setmana que ve els ensenyarem imatges d'aquesta festa i la gaudirem tots plegats. Adéu-siau.